Bé, i per a continuar ara en la segona part, he de dir-vos que al seu programa demà tenen les peces que interpretem i el seu autor, però al passadoble que anem a tocar a continuació hi ha una xicoteta sorpresa. I és que un dels molts amics que tenim la sort de fer en aquesta aventura musical s'anomena Jordi Rivera i és el dolçainer que sovint col·labora amb nosaltres. Ell és l'autor del Pas Doble i ha volgut dedicar-lo a la nostra societat, però ha preferit ocultar el seu verdader títol, ja que l'ha personificat en 3 membres del nostre grup. Demanen la presència de Jordi Rivera, que farà l'entrega d'un guió a cadascun d'ells. El Pas Doble, com ja he dit abans, està dedicat a la nostra societat, però el seu verdader títol és Ramon, Vicent i Alfredo. Bé, bona nit. Com bé estava dient Paula, estic un poc nerviós, però bueno, el Pasodoble ve per una raó. Jo fa ara, va ser en gener de l'any passat, vaig demanar el grandíssim favor de que tenia peces que no estaven gravades, ningú les coneixia. Jo, per desgràcia, no soc ningú compositor afamat, ni mucho menos. Soc una persona que, en bona voluntat, faig el que puc i ahí està. Vaig demanar, per favor, si podia gravar-ho per donar-ho a conèixer. No tinc que dir més que, van volcar en mi i, lo que vaig necessitar. Això ve a raïs d'allò. A mi, tot el que t'han demanat sempre, saben que l'ha tingut i ells a mi, i n'hi ha una col·laboració que de veres. Jo quan vinc així estic com a ma casa. I això és així, i no n'hi ha més que... Això s'ha d'agrair molt. Quan uno ve fora de sa casa i es sent com en casa, no n'hi ha que parlar més. Sí que volia dir unes coses del Pasodoble. El Pasodoble té unes característiques que jo quan el vaig composar vaig pensar en aquestes persones. Sí que és de veres en l'instrument que tocaven. Sentiran que n'hi ha un moment en el Pasodoble que n'hi ha un solo de saxo alt. I aquest moment estava pensant en Ramon. Ell toca saxo alt i vaig posar un solo ahí de saxo alt. I després en el trio, que parlem musicalment, al contracant del trio sentiran que els 2 saxos tenors fan un contracant a 2 veus. Estava pensant evidentment en Alfredo i en Vicent. Entonces, que vostès ho entenguin quan ho senten, que sàpiguen el per què està això posat. I res, com sempre, que moltes gràcies el que necessiteu. Aquest Pas Doble i després continuarem presentant la segona part.
Continuarem amb una marxa mora que porta per títol